La Festa.cat surt a la carretera. Us volem acostar als locals nocturns on millor es viu la festa a la nostra secció denominada La Ruta. La primera parada ha sigut a la localitat de Lloret de Mar. Allà ens han obert les portes de la discoteca Bumpers i aquest és el resultat. Can hear you when you call my name, and you whisper a million miles away, like a shooting rocket in the sky. If you touch, I feel that I can fly.